Bon dia. Avui ens trobem a la Cerdanya buscant la fresqueta. Farem una ruta circular. Comencem des del refugi de la Feixa, anirem als estanys de Guils i Malniu, refugi de Malniu, i tornarem al Pla de la Feixa. La temperatura és molt agradable i fa de bon caminar de moment. Això va aixecar-nos tot maco.